Estimats amics i amigues, siguem conscients del moment que vivim. Amb els temps d'Advent, que començam l'any litúrgic, amb aquest una sèrie de propostes ben concretes que poden ser assumides com actituds i fets de conversió segons allò que la paraula de Déu mos indica i la necessitat que tenim de posar-nos a la seva escolta. Hi ha una crida a estar desperts, a estar deixondits, a estar atents, vigilants i deixar les obres pròpies de la fosca que entenebreixen la nostra vida, la fan monòtona i buida d'il·lusió i fins i tot buida d'esperança. Avui ho escoltam en aquest primer diumenge dels quatre que són de preparació a la festa del naixement de Jesús i escoltam aquestes paraules. Comportem-nos dignament com a ple dia. Fora abús de menjar i beure, fora els plaers i les impureses, fora les baràs i les enveges. I mos diu, revestiu-vos de Jesucrist, el Senyor. Ja tenim el programa, per tant, per cadascú. Siguem conscients del moment que vivim. Són temps difícils, com sempre ho han estat per als seguidors de Jesús, però temps enfortits amb una promesa plena d'esperança, perquè ell mos acompanya i no mos deixa sols. Temps difícils per una guerra a Ucraïna, viscuda i televisada cada dia en viu, deplorable i inadmissible. Temps difícils a tants altres llocs, afectats per violències que atenten contra persones i pobles, dels quals no me n'arriben notícies. Temps difícils entre nosaltres també, amb la violència de gènere i la que provoca el no respecte dels drets humans i s'atropell a la dignitat de les persones quan se les insulta, quan se'ls calumnia, quan se les menysprea, quan se les margina. També en aquest primer diumenge d'Advent escoltam una promesa d'esperança, que és un do de Déu, però que mos hem de guanyar amb la nostra cooperació responsable. Hem llegit i llegim a Isaïes, forjaran res de les seues espases i faus de les seues llances. Cap nació no empunyarà l'espasa contra una altra, ni s'entrenarà mai més a fer la guerra. Pensem-hi bé. Caminem, per tant, com us diu, a la llum del Senyor. Jo em demanava, me demana jo mateix, qui s'hi apunta? Més clar, no ho pot dir. Pensem des de cadascú i des de les nostres institucions, les eclesials i les seculars. Pensem-ho des de la nostra contribució a crear aquí i arreu un ambient de pau. És urgent. Per tant, siguem conscients del moment que vivim. L'avui de Déu ha de ser el nostre avui, el moment de gràcia que vivim i que mos ha duit Jesús amb la seva vinguda, la que commemorarem en festa ben prest. Temps difícils, però que per l'esperança que mos mou a viure el goig de l'Evangeli, hem de fer que siguin fàcils. Tenim molts motius per dir que moltes coses han de canviar, des d'actituds personals fins a aquelles estructures que, canviant-les, mos obrin a viure una fe compromesa amb el moment present. Un moment tan necessitat de Déu i d'una experiència de fraternitat per una major i millor convivència social, on la igualtat, la justícia, la solidaritat i l'amor siguin la nostra carta d'identitat i mos facin creïbles.